Bé, hola, benvinguts a un espai més de Vèrtic 365 CAT. Avui us vinc a parlar de la Sense Mantra. És una sabata de la gent de Salomon. És una sabata que el seu parell, en el 8,5, pesa 540 grams i el que té de particular és que és extremadament polivalent. És una sabata que hauríeu d'utilitzar per entreno i que us servirà per córrer per asfalt i per córrer per pista, per terrenys una miqueta tècnics. Què té de particular aquesta sabata? Aquesta sabata heu de saber que la diferència entre tacó i la part frontal està molt equilibrada, entre 16 i 10 mil·límetres. L'altra part que heu de tindre en compte és que a part de portar el sistema de cordatge famosíssim de la gent de Salomon, que va francament bé, porta tot un acabat que està ancolat. Això ens permet agafar de manera molt clara el pont i alliberar-nos els dits a la part frontal perquè no piquem en baixada. Què més puc destacar d'aquesta sabata? A l'interior és un interior molt ben acabat, de manera que pràcticament no hi ha costures, i quan li dono la volta puc observar que porta un xassis a la part frontal. Per què porta un xassis a la part frontal? Porta un xassis a la part frontal perquè aquesta sabata ens obliga a córrer una miqueta de puntetes, ens obliga a reeducar la nostra manera de córrer, d'acord? És aquesta tendència de caminar o de córrer d'una manera diferent, d'acord? Més coses, doncs, si us fixeu, el vostre taló queda molt ben allotjat, té una bona duresa i l'amortiguació és de doble densitat, la fa extremadament polivalenta, d'acord? Aquí la teniu, la Sense Mantra, una joieta de la gent de Salomon, d'acord? Vinga, adeu.